La regidora Joana del Roig va comunicar fa uns dies la seva decisió d'abandonar el Partit Socialista per a incorporar-se al grup mixt. En la següent informació els contem les raons d'esta decisió i les reaccions del fins ara el seu partit. Joana del Roig, fins el passat dimecres regidora del PSPB-PSOE de Sueca, ha decidit abandonar aquestes sigles i acabar la present legislatura dins del grup mixt. Segons ens ha comentat, es tracta d'una decisió molt meditada i que va ser plantejada davant el secretari de l'agrupació local del PSPB-PSOE, així com davant la secretària comarcal feia ja any i mig. En aquells moments no li va ser acceptada i se li va demanar un temps per a meditar aquesta decisió. Tot i això, la setmana passada es va fer oficial la renúncia, la qual es va presentar en el registre de l'Ajuntament. Des de l'agrupació local del Partit Socialista consideren que aquesta acció es deu a la decisió de tornar a la seva activitat professional. Ella, com tots sabem, doncs és funcionària del cos de policia de l'Ajuntament d'Albalat i no pot compatibilitzar la seva tasca professional en el ser regidor de l'Ajuntament per incompatibilitats de la legislació actual. I entonces pues ella ha tingut que deixar el seu treball. Arriba un moment pues, que ella pues, ha decidit, conforme diu ella, pues, tornar a la seva activitat professional i entonces, segons ella m'ha dit a mi, és un pas previ a deixar la regidoria. De moment, pues, mentre que se ho arregla, ha passat al grup mixte. El passat divendres va tindre lloc la inauguració de la seu del recentment creat Partit Popular del Perelló. A l'acte va acudir el candidat dels populars a la presidència de la Generalitat, Francesc Camps, el qual va estar acompanyat per un gran nombre de dirigents, militants i simpatitzants del partit. El nou Partit Popular del Perelló compta des del passat divendres amb la seva pròpia seu, ubicada al carrer Levante número 6 d'esta població marítima. A l'acte que es va organitzar per inaugurar este nou local, van acudir un gran nombre de membres i simpatitzants del partit, com ara el president provincial del PP, José Díez, el gerent provincial, Pepe Moscardó, el regidor de l'Ajuntament de València, Vicente Alexandre, el president comarcal, Enrique Segarra, els regidors, Pepe Segarra, Quico Hortolà, Juan Pascual, Juan Icoyantes, així com el recentment incorporat al partit, José Miguel Fos. Tots van voler acompanyar els membres de la nova agrupació local encapçalada per l'Olint Simón. Pocs minuts després va arribar a la seu dels populars del Perelló el candidat a la presidència de la Generalitat, Francesc Camps, qui va ser l'encarregat de descobrir la placa. A continuació van tindre lloc els parlaments. En primer lloc, el president comarcal, Enrique Segarra, va agrair la presència de tots els assistents i va mostrar la seva satisfacció per la inauguració d'esta nova seu. La presidenta dels populars del Perelló, Olint Simón, va afirmar la necessitat d'una representació política a esta població des que va ser anomenada entitat local menor. A més, va voler agrair el treball de tots els seus companys que han fet possible la creació d'aquest nou partit. La nit del passat dimarts va ser assaltada la seu recentment inaugurada del Partit Popular del Perelló. Tot i això, l'autor o els autors d'esta acció tan deplorable no van aconseguir el seu objectiu últim, entrar dins la seu. Este és l'aspecte que oferia la nova seu del Partit Popular del Perelló, que va ser inaugurada tan sols fa uns dies. Una nova capa de pintura cobria la pintada que va aparèixer el matí de dimecres en la paret del local i en la que es podia llegir Miquel no és de fiar, en al·lusió a l'expresident i exmembre del Partit Independent del Perelló i Mareny i regidor en l'Ajuntament de Sueca en estos moments en el grup mixt, encara que ja va fer oficial fa uns mesos la seva pròxima anexió al Partit Popular del Perelló. El mateix Fos declarava a Sueca Televisió que esta acció no és més que producte de la intolerància i d'aquells que no admetixen un pluralisme d'idees i opcions polítiques. La pintada anava acompanyada d'una estrela de 5 puntes, normalment relacionada amb el moviment independentista del Perelló. Els autors d'esta acció tan deplorable van arrencar també la placa de la seu que fa només uns dies era descoberta pel candidat a la Generalitat pel Partit Popular, Francesc Camps. A més, els assaltants van forcejar la persiana de la porta d'entrada, tot i que no van poder entrar al local. Pel moment, no s'ha pogut identificar els autors. El pròxim dia 13 de desembre finalitza el termini per a presentar les instàncies al concurs d'escaparates Ciutat de Sueca Campanya de Nadal. Hi poden participar tots els comerços del terme municipal que ho desitgen. El tema serà amb motius nadalencs.
La Generalitat Valenciana i l'Ajuntament de Sueca, a través de la Regidoria de Mercats, ha convocat el 14 concurs d'escaparates Ciutat de Sueca per a estos Nadals. El concurs, que enguany celebra la seva 14a edició, té molt bona acceptació a la ciutat, sobretot des de que fa temps se'ls va decidir canviar la data del concurs del mes de setembre als Nadals. I quan vaig entrar jo vaig pensar que seria millor passar-ho al mes de pels Nadals, perquè Xina és de l'única manera que la gent eixiria i compraria més, i compraríem en Sueca. I al mateix temps, per ser realista, és perquè per fomentar més la Navidad, perquè és que jo soc molt catòlica i estic molt enamorada de Déu. L'Ajuntament destinarà un total de 1.500 euros per als diferents premis que es distribuiran de la següent manera. Un primer premi de 600 euros, un segon de 450 i un tercer de 300 euros per al millor escaparate amb lent. La construcció d'una nova secció amb la finalitat d'adaptar les instal·lacions a la normativa europea ha fet que la seva inauguració estiga prevista per a la pròxima primavera. La depuradora de Sueca es troba pràcticament finalitzada i en període de proves que tècnicament s'anomenen en sec, és a dir, d'aquelles instal·lacions mecàniques o elèctriques que no requereixen d'aigües per comprovar que el seu funcionament és correcte. Ahir al matí, al carrer Doctor Fleming, es va instal·lar una zona de jocs infantils per a que els més menuts puguen gaudir d'un parc sense haver de creuar la Nacional 332. Amb això, l'Ajuntament ha fet realitat les peticions que els veïns de la zona venien reclamant des de ja fa temps. Ahir dimecres al matí, al carrer Doctor Fleming, situat junt al casal de la Falla Sucro, els operaris de l'Ajuntament de Sueca van estar treballant en el muntatge d'una zona de jocs infantils. Els veïns de la zona havien arreplegat signatures per tal de demanar al consistori de la ciutat un parc per als més menuts, ja que cada vegada que volen disfrutar dels columpios havien de creuar la Nacional 332. Ara, en un solar s'ha fet realitat. Els més menuts poden, a partir d'avui, disfrutar d'una zona de jocs amb dos tobogans i altres diversions on passar el temps lliure. Al ple ordinari celebrat a l'Ajuntament de Sueca el passat dijous, dia 5 de novembre, es va parlar d'un tema cultural molt arrelat de la música valenciana, la dolçaina. El Bloc Nacionalista Valencià va presentar una moció on instava el Consell a incluir el tradicional instrument valencià en els estudis de música dels conservatoris i potenciar la dolçaina en els actes públics que es celebren en la comunitat. El ple de l'Ajuntament, per unanimitat, va aprovar aquesta moció que de ben segur haurà alegrat a més d'una associació de dolçaina de la nostra ciutat. El mateix divendres, però per la vesprada, va tindre lloc al Saló d'Actes de la Mancomunitat de Municipis de la Ribera Baixa l'acte de presentació de l'Entesa, acord al que han arribat a la nostra comarca els grups Esquerra Unida del País Valencià, els Verds i Esquerra Valenciana. El passat divendres, al Saló d'Actes de la Mancomunitat de Municipis de la Ribera Baixa va tindre lloc l'acte de presentació de l'Entesa, acord entre els grups Esquerra Unida del País Valencià, els Verds i Esquerra Valenciana. Dolors Pérez, coordinadora d'Esquerra Unida del País Valencià a la Ribera Baixa, ens va explicar en què consistia este acord. En què consistix? Pues fonamentalment en que existisca el suficient seny per a que totes les forces d'esquerres, nacionalistes i ecologistes, així com persones individuals de col·lectius varis de les diferents poblacions de la Ribera Baixa, puguin confluir en una mateixa candidatura per a fer front al desastre que en aquests moments tenim per un govern que ens està ingovernant a tot el món. L'Escola d'Art Escultor Beltrán va celebrar divendres passat l'últim dels actes commemoratius del centenari. Amb la presentació d'esta edició commemorativa s'ha volgut aconseguir plasmar el que ha sigut la història del centre al llarg dels 100 anys d'existència. El passat divendres, a les 8 de la vesprada i a la sala Espai Moret, on ha estat exposada fins diumenge passat una exposició amb obres dels professors que han passat per l'escola, va tindre lloc l'acte de presentació d'una edició commemorativa del reglament de l'Escola d'Art Escultor Beltrán. El del passat divendres va ser l'últim dels actes que la comissió encarregada va organitzar al llarg d'este 2002 per a commemorar el centenari del centre, i entre els que han destacat xerrades, conferències, exposicions, un dia de portes obertes i, per últim, la publicació d'esta edició especial del reglament.
l'alcalde de Sueca, Alfredo Guillem, els professors Manolo Baixauli i Alfredo Claros, alumnes, col·laboradors en la confecció d'esta edició extraordinària, així com simpatitzants de l'escola, van acudir a este acte que va ser presentat pel seu director, Toni Llopis. El reglament no ha sofrit canvis significatius. El que s'ha volgut realitzar ha consistit en afegir-li un preàmbul on es fa un recorregut per la història de l'escola. Amb l'ajuda de l'Arxiu Històric, d'antics registres i dels coneixements i records de tot aquell que ha passat per les seues aules, s'ha confeccionat este text, el qual conté revelacions tan importants com ara que en realitat el centenari es va complir al gener de 2001, un any abans del que es pensava. En fi, hem corregit algunes qüestions que no estaven, perquè l'altra vegada, quan es va aprovar fa 4 anys el reglament, pues la cronologia històrica queda un poquet coixet en alguns aspectes i tot això hem intentat corregir-ho. Jo ja no vaig a dir res més, així el teniu, tots podeu observar-lo i mirar-lo, que la veritat és que ha quedat, jo crec que molt bé, ha quedat digne, i simplement donar les gràcies a tots els que han treballat en la comissió organitzadora i a tots els que han estat, en fi, en l'escola i simpatitzants en l'escola, perquè potser en aquests moments no estan en l'escola, però han hagut èpoques que sí que han estat i s'han sumat, han sumat esforços perquè tot això durem endavant. I jo crec que l'objectiu de donar a conèixer al poble sueca el que és l'escola i el que ha sigut l'escola al llarg d'aquests 100 anys, jo crec que ho han complit. S'ha complit aquest objectiu d'una manera, diríem, relativament digna. Jo crec que molt digna. Gràcies a tots. L'Ajuntament de Sueca va reunir en unes mateixes dependències els departaments d'Hisenda, Recaptació i Cadastre amb la posada en marxa del Servit, Servici Integral de Tributs. Estarà ubicat a la planta baixa de la Casa de la Cultura. L'Ajuntament de Sueca ha decidit que d'ací un mes totes les gestions relacionades amb els departaments d'Hisenda, Cadastre o Recaptació d'Impostos es puguen realitzar a una mateixa ubicació, en concret la planta baixa de la Casa de la Cultura. La idea va sorgir fa uns mesos quan, després que finalitzara el contracte amb l'empresa privada encarregada de la recaptació municipal, es va decidir que l'Ajuntament assumirà les despeses d'este servei i amb esta finalitat es va reubicar este departament al mateix edifici de l'Ajuntament. Decidir pues, que este servici devia de ser municipalitzat i portar tot el servici de recaptació des del propi Ajuntament. L'Ajuntament de Sueca, amb la col·laboració de la Mancomunitat, treballa de valent estos dies per tal de capturar una bandada de gossos que deambula pel terme de la ciutat. Ara els anem a mostrar les tasques que estan realitzant-se. El passat mes de novembre es va publicar una notícia d'un veí sueca al que havia mossegat un gos. Davant l'alarma social que va crear a la ciutat el succés, hem volgut donar-los a conèixer les tasques que els operaris realitzen per tal de controlar els gossos de la zona. L'Ajuntament de Sueca té des de fa temps un acord amb la Mancomunitat de la Ribera per tal que una empresa especialitzada es faci càrrec de la recollida dels cans. Es tracta de la Pinada. Va repartir, diríem, cebos atraients, no per eliminar-los, sinó per, diríem, perquè acudiren a un lloc determinat i a fet efectiu. Aquest és un tema que ve donant-se durant molt de temps, ja que són molts els propietaris que quan les seues mascotes es fan grans, opten per abandonar-les. És aleshores quan els animals s'assilvestren. Les regidories d'Esport i Joventut han posat en marxa l'Escola d'Hivern. Es tracta d'un programa d'activitats i jocs esportius destinat als més menuts amb la finalitat que s'entretinguen en estos dies de vacances en els quals tenen molt de temps lliure. El passat dia 23 de desembre es van iniciar les activitats de l'Escola d'Hivern, una iniciativa de les regidories d'Esports i Joventut destinada als més menuts que es troben ara de vacances i amb molt de temps lliure. El programa d'activitats previst és molt ampli i recull, per exemple, des de manualitats, tallers, jocs d'orientació i de rastreig, esports, etc., amb la finalitat d'entretindre els xiquets i afavorir la seva interrelació. Vale, pues, les activitats que fem en l'Escola d'Hivern són unes activitats perquè els xiquets es relacionen entre ells i estiguen pues, aquestes hores que tenen en les quals no tenen escola i estan un poquet ociosos, pues, tindre-los entretinguts. I este cap de setmana hem disfrutat d'una triple sessió esportiva. Per una banda, la final del segon trofeu de Nadal de pilota no va decepcionar els assistents, com tampoc ho va fer el campionat de futbol organitzat pel diari Marca, on els xiquets foren els protagonistes. Per últim, els fallers demostraren les seues habilitats en la primera copa de bàsquet organitzada per la Junta Local Fallera.
Un campionat de futbol va tornar a convertir en protagonistes els més menuts. Això va ocórrer el passat divendres amb motiu de la celebració a Sueca d'un torneig que per diferents ciutats espanyoles organitza, entre altres, el conegut diari esportiu Marca. Els exteriors del pavelló cobert fou l'escenari escollit per a que les futures estrelles del baló competiren entre ells al llarg de tota una jornada i demostraren així la seva destresa amb l'esfèric. La rellevància que adquireix este campionat va fer que foren molts els xiquets que sol·licitaren la seva inscripció.